estaran al camp del Madrid si ens regalen les imatges. Si és que no dona tema, ja. Però jo el tema del restaurant també crec que sobra. Va ser una concessió, jo crec, als periodistes que tants dies... No, però el tema del restaurant encara, mira, és la mini-intimitat. Però en un camp de futbol... Un camp davant de tothom, i a més que saps que tens les càmeres que t'estan enfocant tota l'estona. I que fas amb una llotja, eh? Sí, efectivament, que et veu tothom i que se'l veu agobiat. Hi ha un moment que Piqué se'l veu agobiat, que se la vol treure de sobre una mica. És que no m'estranya. O és teatre o és que està molt content amb el piquetón, que també és un altre tema que s'ha de parlar. Home, és que clar, el piquetón ens ha deixat... El piquetón seria el membre de Piqué, segons els amics de Cuore. Esta imagen que ilustra la portada de la revista Cuore fue tomada cuando el jugador del Barça esperaba a Shakira en el aeropuerto tras un mes y medio distanciados. Es evidente que la espera ha sido larga y dura, pero ahora el catalán se encuentra hinchado de felicidad. Como viene siendo habitual en lo que a Piqué se refiere, el fenómeno de su entrepierna, que ya ha sido denominado como el piquetón, ha revolucionado la red social Twitter. Y por si hay algún incrédulo que pueda pensar que su entrepierna ha sufrido algún tipo de benefactora manipulación, Cuore quiere dejarnos claro que las imágenes del piquetón son 100% libres de Photoshop. Jo juraria que és l'ampolla, la llauna d'Aquarius, però si tu em dius que no, jo... A veure, diuen que no hi ha Photoshop, però ha sigut el tema de debat de tota la Setmana Santa, que també és una mica trist, però bueno, ha sigut el tema de debat. No, segons fan no és trist. Però el més curiós és que els que diuen que no és real són els tios. És veritat, els meus amics molt envejosos deien no és para tanto. I jo deia, perdona? Sí que és para tanto. Home, el que és curiós és que només amb un petó ja et posis així, vull dir que... No, ni un petó, perquè encara no l'havia vist a casa. O sigui, estava així abans de veure. Imagina't, després. S'hauria de fregat amb alguna hostessa, Ara, jo que perquè tinc si molt no... bona informació, us ho dic de debò, molt bona informació, informació privilegiada, us puc dir que el piquetón d'honor de la vestidor del Barça és 1 a Felai, amb molta diferència. Què dius? I 2 a Vidal. A Vidal, sí, però... O sigui, comencen els dos per A. Això us ho dic de debò. Informació privilegiada. Doncs és un bon vestuari, Piquetón d'honor a Felai. Segon, a Vidal. Doncs escolta, Felai sembla poqueta cosa, així... Sí, però Pot petit ja la veure confito home, si després de Piquetón la ja és sorpresa. gran, O sigui, imagina't com m'esteu són les parlant altres. que aquest noi és una L? Aquest noi és una... No, és medium. No, digo una L... Pequeña, però... Un triple, directament. No, pensava que era per talles. No, o sigui, Piqué és una medium. A Vidal és una large. I l'extra large és a Vidal. Això no és medium, parlant. No, però Piqué puja l'estadística aquella espanyola del nivell mundial que deien el tamany de segons els països. Nosaltres no estàvem en una posició privilegiada, precisament. No només de llarga, sinó també de gruix, ja que estem comentant la fotografia. El gruix no està mal, també, o sigui... A banda de l'anàlisi del piquetón de Piqué, el tema de Shakira, posem punt final, sorprèn pel seu desenllaç, perquè després dels vidres tintats, després de les persecucions, després dels barders amb els Mossos d'Esquadra, després de les denúncies, després de les velocitats... Sí, de tot el que va passar, jo entenc que... Que això acabi d'aquesta manera... Jo crec que s'ho estaven guardant tot per Colòmbia. Ella va arribar allà, va donar-lo de cares i va començar ja a fer una exhibició i ara quan ha tornat s'han liberalitzat i encara el que ens arribarà, vull dir, perquè ja li queden encara... Tota aquesta setmana estarà per aquí. Però jo no tinc res en contra de Shakira, però de la mateixa manera que Malena Costa està portant el tema amb Carles Puyol d'una manera exemplar i no cal fer el ridícul. I és molt més jove que ella. I és molt més jove perquè el dia de la final de Mestalla exactament igual. El comportament era de la típica dona de torero, o sigui, la típica folclòrica senyora de torero que consuela el pobre macho que acaba de perder. Escolta, mira, que no ens fa falta la Shakira aquí ara per donar... No, ja has de tenir un paper molt més secundari. Sara Carbonero també hi era i va optar per un paper més secundari. No cal tu ser la protagonista en un partit així. És més, al principi està tot el dia pendent del mòbil i després l'eufòria aquesta quan... O sigui, amb el partit. Quan era de l'Espanyol, ella, no? No té sentit. Però és que, curiosament, és l'única senyora de jugador del Barça protagonista. Sí, clar. Jo no sé qui és la senyora de Víctor Valdés, però no la veig plorar, ni paturejant, ni donant l'espectacle. I la senyora de Carles Puyol, exactament igual. És un espectacle. És un espectacle. No, perquè Malena Costa a Mestalla també estava, Però és un espectacle folclòric. És una exageració. I que no li fa cap favor ni ho necessita Piqué donar aquestes imatges d'aquest show, no? El vestidor Mònica, l'endemà... sempre t'ho he dit, jo crec que Shakira no li fa cap favor a Piqué, cap. T'ho he dit des del primer dia i em segueixo mantenint amb la mateixa teoria. El vestidor deu estar... Home, entre el piquetón, les imatges, això del dia després, quan arriba Piqué, és el cachondeo. I Puyol, jo no crec
que torni a compartir amb ells un partit, perquè es anava apartant com dient amb mi. Però estem parlant d'un Barça-Osasuna, Clar. El dia que juguem Champions, o sigui, aquest dimecres, li agafarà un cobriment de cor a aquesta senyora. Jo, per si de cas, després de la Copa del Rei, que estava i no va sortir bé el tema, millor que no estigui a Champions. I ara se'n va a Qatar, ella, Ara se'n va a Qatar, o sigui, tot això... És millor que se'n vagi abans de la Champions. És que l'Ange i jo tenim la teoria que Shakira és una mica pantoja, per entendre'ns, No, si ha d'anar o no amb un partit, jo votaria per si de cas que no. Doncs potser no hi és per la tornada al Camp Nou, a les semifinals de Champions, potser ja està fora, no? El 29 té el concert a Qatar, vull dir que el 28 hauria de marxar. Doncs que se'n vagi una setmana abans. Adéu, adéu. Sí, 28, és que no sé ni quin dia vivim. Això de la Setmana Santa em té atabalada, 26. I aquí teniu les fotos de Malena Costa, que celebra el 33 cumpleaños de Carles Puyol. Aquest tema també... Sí, que vam dir que havien anat al restaurant argentí, era Nueve Reines, i estava amb uns amics de Carles Puyol, estava també el Jordi Ríos, que és l'imitador de Cracòvia, i, bueno, festa d'aniversari, molt més discret i molt més normal tot. Ella és molt jove, però segueixo pensant que ho porta molt bé. Ho porta molt bé, està tenint molta feina, tot amb molta discreció, van molt junts al camp de bàsquet, van anar a veure partits de futbol, o sigui, però sense donar la nota, com està fent Shakira, sense cridar ni aixecar-te'n. És que no cal. Sense fer ostentació. No cal, perquè a mi Shakira tampoc farà tant que és del Barça. O sigui, no ho pot viure d'aquesta manera, perquè... Doncs anem rapidíssimament abans de la Teletúlia al tema de la Setmana Santa. Hi ha hagut un duel implacable entre Carmelo Mana y Belén Esteban. Qué mala soy para enemigos íntimos siempre. Es sorprendente eso Lo también. único que es una pena que a algunos programas se le dé mano libres y a otros muchas veces nos tapen la boca y nos tenemos que callar por cojones. Y sobre todo de mi hija, ni mi hijita. De mí lo que queráis, porque si el programa dura 4 horas, 3 y cuarto son de la Esteban. Porque ahí tenéis a muchos que están sentados, que sabemos muchas cosas. También de niños, también de abandonos, también de separaciones. Bueno. Y estamos... No, no me cortes, Terelu. No. ¿Qué coño me van a cortar encima? ¿Qué pasa? ¿Que yo tengo que aguantar todos los miércoles en vena todo? Venga. ¿No quieren guerra? Pues empieza norte y sur. Perdona, ¿qué quiere decir empieza norte y sur? ¿Por dónde atacamos? ¿Por el norte? No, és que és increïble. A més, Belén diu que s'havia reunit amb uns jefes de la cadena, no sabem si d'alta esfera que diuen ells o no, i li havien dit que no parlés de la seva filla. Precisament es posa a criticar que enemigos íntims ho facin i que en canvi ella no la deixin parlar. Però escolta, em portes un munt de temps parlant de la teva filla i segons quines coses potser te les hauries de callar. No, i a mi que es critiquin amb Carmelo Mana, doncs serà el joc de totes dues, però quan entra el tema Andreita sí que fa patir, Però jo crec que Carmen Lomana no va dir res de la filla, perquè es posin així. Ahir Jorge Javier Vázquez cridava també al defensor del menor i dic, però a veure un moment. Sí, però aviam una cosa, és que jo crec que la que està perjudicant més a la seva criatura és Belén Esteban. Per què? Hem sabut, amb pèls i senyals, el que ja sabien molts, la majoria, però ningú havia dit, era el problema que tenia aquesta nena al mentón. Tots ho sabien. La que ha donat explicacions de la A a la Z és la mare, de com operarà la nena quan sigui gran. Clar, o sigui, ara el focus d'atenció és la nena. Nosaltres, per si de cas, jo m'estimo més no parlar d'aquest tema perquè afecta Andreita i, efectivament, ha estat una decisió tant de Carmelo Mana com de Belén Esteban, ja s'ho faran. Però entre totes dues sí que hi ha hagut una baralla, una guerra de norte a sur. Llevo 10 años en una silla y todos los días no he hecho peste por la boca. Tú, sin embargo, has ido a sentar tu culo en una silla hablando de nosotros, especialmente de Belén Esteban, y poniendo el calzón. ¿Por qué no haces pecho a lo que has dicho? Encima escurres el bulto. Falsa. Y yo no tengo palmeros. Palmeros tuviste tú el otro día. Porque aquí yo no soy la protegida, porque me las como dobladas así. Porque ninguno le escuché pararte los pies, no por mí, sino por lo que dices de mi chica. Pero bueno, que se atengan a las consecuencias, porque yo estaré en esta cadena, igual que este programa. Pero si se tiene que demandar, se demanda. No por mí, sino por mi hija, porque recuerdo que es una amenaza.
Jo estic amb el tema Carmen Lomana, que la dona era una conversa privada, que l'han traït i ja està, no hi ha més. I amb una conversa privada, el problema és que que no pots fer és esbombar. donar explicacions a enemigos íntimos i és aquí on diu que la nena està un endocrí, però és que, i el tema de la mandíbula. També t'haig de dir que Carmen Lomana és friqui, eh? També t'haig de dir. O sigui, a veure, Carmen Lomana té gran part de raó, amb el sentit que són converses privades, no haurien de sortir. Però hi ha gent que no vol entrar al circ i no hi entra. I Carmen Lomana hi ha entrat. Bueno, però segurament ella és una criticona i estava parlant i posant a caldo a tot. Però si tu vas a Enemigos Íntimos, si vas a Enemigos Íntimos, saps que l'endemà a Sálvame et posaran a parir. L'endemà i l'endemà de l'endemà. Però té contracte amb Telecinco, Carmen Lomana, vull dir que no sé fins a quin punt està obligada a anar a depèn de quins programes. Sí, no però sé, per més que vagis a un programa, si tu et tanques en banda i dius que no penses comentar absolutament res d'aquestes converses perquè són en un àmbit privat, s'ha acabat el problema. Ja està, s'ha acabat. S'ha acabat el problema. Si entres al drap, aquí tenim la rèplica. Però jo trobo que Sálvame, ara parlen de denunciar Carmen Lomana, no sé per què, en què s'atendrà per agafar aquesta denúncia. No té cap sentit. El que deia Belén Esteban és denunciar Enemigos Íntimos pel fet que estiguin parlant de la seva filla i que els comentaris que han fet alguns col·laboradors i Lomana quan van estar al plató. Però jo no sé si... A mi, el que em fa gràcia ja, al final és que la diabetis té la culpa de tot i ho explica mentre es menja un dònut de xocolata. Saps? Vull dir que és que això... I li recomana a Carmen Lomana Pichargol. Esto va fuerte, mira, eso se llama, lo que te ha dicho mi compañero Kiko, ahora se le voy a poner basta. Se llama antibiótico Pichargol y la medida justa son 750 milímetros. És el que ha de prendre Carmen Lomana, Pichargol 750. Sí, ara m'encanta que faci ara d'infermera, la doctora Belén. Pichargol existeix. Ja te puedes imaginar lo que és el piquetón. Ella està al cas de tot això. Per cert, que diuen que corren unes imatges de Belén Esteban, estan buscant les redaccions, fent-se un petó amb un altre home abans de casar-se amb Fran. I ja comencen les travesses que si és Toño, que si era no sé qui, i diuen que podrien veure a la llum aquestes imatges. Abans de casar-se amb Fran. Abans de casar-se, però ja eren nòvios amb Fran. Ells van anar a Benidorm. A Benidorm, no? Aquesta Setmana Santa, sí, hem estat amb la nena. Jo crec que demà veurem imatges a les revistes, però més del de sempre, amb un cigarro, agafant alguna copa i poqueta cosa més. I mentrestant, l'ex, o el presumpte ex de Belén Esteban, ha organitzat una manifestació al barri. Ríos de personas ansiosas de reivindicar a David Camacho, supuesto examante de Belén Esteban. Muchas veces le veíamos tomar café en el bar Alondra. Se ha visto mucho en el barrio. ¿Y qué pasa cuando el pueblo habla y sale a la calle? Que su princesa diligente responde. ¿Qué pasa? ¿Una manifestación en contra de qué? En contra del paro, de la ETA, me parece cojonudo. Pero esto, ¡qué vergüenza! Se ha dicho incluso que se iba a hacer una manifestación. Vamos a intentar juntar a todo el mundo, a todos los del equipo y tal. Nunca un solo convocante logró tener tan atronadora y abundante repercusión en los medios. Lo que es una vergüenza, perdóname, que esto salga el sábado en un periódico de tirada nacional como La Razón. Europa Press. David Camacho encabeza una manifestación contra Belén Esteban. Diario Femenino. La princesa del pueblo miente. Lema de la manifestación contra Belén Esteban. Intereconomía. A Belén Esteban le convocan hasta manifestaciones. Aquesta manifestació és bona, És bona i, a més, jo crec que s'ha trobat l'horma de la seva sabata, perquè aquest senyor li ha sortit respondent i, a més, té idees molt divertides, la veritat. Sí, però l'Ajuntament recolzarà aquesta manifestació? Tallaran els carrers, les carreteres? No crec. Si eren 4. És que ja em vas a fer cachondeo i dir, però si són 4 gats, s'ho prenen en sèrio. No, és més, despotricava contra Mandarina perquè deien que havien sigut la pròpia productora que havia organitzat la manifestació. I dius, és igual, és gloriós. És la conya. Que, a més, ella, qualsevol persona que va en contra, ja s'ho pren fatal. És molt fric aquesta manifestació, però últimament li estan sortint molts Sí, y acabem. Belén Esteban está fuera de control en Telecinco. Las últimas broncas en directo no estaban en el guión, eran sinceras. Ja no soporta que la critiquen. Segons aquesta informació, sí que hauria embogit, entre cometes, Belén Esteban i que això no respondria a un guió. És més una reacció improvisada de Belén, que està perdent bastant els papers. I aquests dies que ha estat a Terra Mítica, a Benidorm, es veu que també s'ha trobat amb molta gent que li demanava fotos, li demanava autògrafs, no s'ha volgut parar i la gent ha començat a insultar-la, escridassar-la un altre cop. Justin Bieber, Terra Mítica, manifestació, és que és un no parar. Jo trobo significatiu el que deien ahir a Sálvame, que ha explicat el Jordi, que ella mateixa ha explicat que des d'altes esferes li han donat el toque d'atenció perquè parlava de la seva filla. I explicar-ho això en directe tampoc crec que als directius els hagi fet gràcia. No, cap. Jo estic convençut que des de Telecinco intentaran que no parli més de la filla. Seria lògic. Ella ho ha dit que li han dit, però és que a més ho explica. Acabem ràpidament, que tinc el senyor Amela a punt. Informacions, minut i resultat. Primer,
El conill de la sort és aquest, teòricament, a sota s'amaga David Beckham, no? David Beckham, aquesta fotografia l'ha penjat al Twitter Victoria Beckham perquè van celebrar la Pasqua. Doncs juraria que no, perquè el conill no porta cap tatuatge. Això em fa creure que no és David Beckham. I també tiene piquetón, mira-lo. Quina decoració més austera, no?, que tenen a casa, perquè podria anar així a la boda, eh? Podria anar així a la boda. Podria anar així al casament. Després, Bustamante, com surt a la portada de la revista? Home, no cal ser molt imaginatiu per veure que, efectivament, sortirà d'aquesta manera. Per què no ens has deixat fer apostes? Perquè no, perquè està molt clar. Tan marcat, o sigui, ja és excessiu. Comença a perdre fort. Les primeres imatges de Belén, de Bàrbara Rey, després de superar l'operació. Crec que tenia un problema, un tumor al pit. Sí, a veure, quan va començar aquesta informació tot era poc transparent, al final s'ha dit que és un tumor al pit. De moment la seva filla, Sofia Cristo, no en sap res i continua el programa de Gran Hermano. Ja s'han fet les primeres fotografies i, clar, tampoc veu res en especial, una mica més cansada de l'habitual. Però que sembla que està bé. I després l'altra notícia, que ha estat portada de la revista Hola, ha estat el casament de la filla de Bertín Osborne. Allà hem vist algun famós com Juan y Medio i la família Osborne. Sí, una portada una mica de Setmana Santa, no? Home, però molt més macos tots que no la boda de la Chayo Moedano de la setmana anterior. Bueno, no sé què dir-te, perquè una mica... Home, sí, no, si em dones a triar, a escollir, em quedo amb el casament de la filla de Bertín Osborne. L'Angie diu que no? No sé. Demanaven més mones. M'ho reservo. Ens continuem quedant amb Carmen Morales. Sí. De moment. Ens que veiem el vestit. Aviam què passa. Jo veig bastant més guapo Bertín Osborne. Bastant més guapo. Més que Amador Moedano. Més que Amador Moedano, per l'amor de Déu. Amador no era el que anava pitjor d'aquell casament, eh? No és el que anava pitjor. No m'acaba sortint amb uns pelajos allà a la premsa. No, Bertín. Ojo. I després el que sí que ha fet un petit canvi és Pepe Navarro, que l'estem veient ara a Nova York, perquè viu a Nova York i juraria que és un altre Pepe Navarro. Teòricament és el mateix presentador, però jo el veig diferent. Pel cabell, no? Potser les ulleres més bohemi, no? Les ulleres fan molt, suposo. Vols dir que no està a Miami, perquè li veig encara més cap que en altres ocasions, home. A veure, té bastant de cap. Però és veritat que ha canviat bastant. Una mica sí. Bueno, els anys passen per tothom, eh? Vull dir que siguis pitjor. Pepe Navarro... No, que sí, però que el look de Pepe Navarro no era aquest. No era aquest. No era aquest. Es que parece el de una serie de estas típicas españolas. Home, porta les ulleres de la Una mica homeless, eh? Directament. Ho deixem aquí. Fora aplaudiment per Laura Fa i per Jordi Maldonado. I atenció, amics, perquè ha estat el gran heroi de Sant Jordi. Èxit aclaparador, signatures, fotos, abraçades, desfilades per Passeig de Gràcia, descapotable. Víctor Amela a la Teletulia. Víctor Amela, senyor Espín i senyor Torre. Don Víctor, èxit total. Feliz Sant Jordi, ¿qué tal? ¿Cómo está usted? Benvingut. Éxito maravilloso. Quiero antes de nada agradecer a los muchísimos seguidores de Arusitis que vinieron en tromba, en tropel. És més, m'han comentat que escriptors que compartien zona amb el senyor Amela preguntaven, però ¿qué está pasando? Heu comprat els lectors? Por ejemplo, el amigo Javier Sardá, que estaba en una de las casetas con nosotros, ya al final vino a hacerse fotos con nosotros, porque no firmaba. Sí, señor. Y nos decía, claro, yo he hecho el ensayo, vosotros una cosa tan bonita. No, pero todo esto con mucha simpatía, ¿eh? Pero la verdad es que éramos los aplaudidos y aclamados en Bueno, todas va a haber las gente que preguntaba para el libro de Arusitis. ¿Dónde está el libro de Arusitis? Digo, bueno, el año que viene, el año que viene. Hubo momentos del día en que nos acompañó a Roser y a mí, Joan Espín, y esos fueron los más triunfantes. Sí. Home, de fet, les imatges demostren que, efectivament, va ser el gran espectacle del dia de Sant Jordi.
cinturó cordat. Bueno, la verdad es I que... la prohibició de parlar pel mòbil. No, la pregunta és quants punts et poden treure per això? Jo crec que tinc ara mateix menys 58 punts. Claro, porque es el que conduce, ¿no? Més negatius que l'Almeria. No és el que conduce, és el que conduce i a los que no lleven el cinturó. Però tenim un truc, i és que jo vaig trucar abans a l'alcalde i li vaig dir, escolta, Jordi, que jo el conec perquè em va casar i tenim molt amistat. I em vaig dir, farem això. Diu, bueno, traiem una llicència de los Reyes Magos, tipo carroza, i així, que haga de Melchor, i aleshores ja podíem anar a fer... Però si teòricament hi havia multa per la Shakira, per enregistrar el videoclip, aquí acabareu tots a la presó. Yo solo te digo una cosa, los japoneses, cuando pasábamos frente a la pedrera, hicieron miles de fotos de ese momento, de manera que hemos contribuido a embellecer y enriquecer esa ciudad. Pero tú sabes que los japoneses hacen foto a todo lo que se menea. No, a las cosas bonitas. Pero ahora el japonés llega a su ciudad y dice, oh, la pedrera, invicto a la mela. De verdad que sí. ¿Callejeros viajeros japoneses? Ens tiraven fotos i a la mera li tiraven chetos, ja com si fos un mono del parque. Y en la comida de mediodía encontramos a Jordi Hereu en la terraza del Hotel Condes de Barcelona y le pregunté, ¿es legítimo tirar pétalos de rosa? Dijo que no había ningún decreto en contra. Aquí la demostració que Hereu has de fer una foto amb l'Espín, amb la seva jaqueta de cambrer del Sando, Amela y la Roser. Y nos dio su bendición, o sea que, de hecho, ayudamos a la ciudad a ser más bonita todavía el día de Sant Jordi. Qué bonito. Y mira que es bonito, ¿eh? Sí, y nos dará un cargo si gana. Ja li vaig dir, escolta, si guanyes, ganos algo, hombre. Però com sap que perdrà? Bueno, espérate, que después de esta foto... Mira, ahí estamos al Oye, final. esta foto es bonita, está bien, ¿eh? ¿Quién conducía? Bueno, aquí no. Aquí el pin con los pies. Conduce Amela con el piquetón. No, con el piquetón no. Este es el momento en el que aparcamos delante del Hotel Casa Festival para que la fotógrafa de La Vanguardia, Ana Jiménez, que es muy buena, hiciera estas fotos preciosas que por desgracia no salieron en La Vanguardia. ¿Cómo? Por no sé qué problemas técnicos. Molt malament. Bueno, compartámoslos hoy con los... A ver, un moment, la fotògrafa és de La Vanguardia, Víctor Amela és de La Vanguardia, i la foto no surt a La Vanguardia. Bueno, pasan cosas en los diarios, siempre, emergencias, urgencias. Perquè és que avui agafo la premsa del cor i agafo la revista Lectures. I qui surt a Lectures? Víctor Amela. Què passa, Víctor? Hi ha una mena de tsunami aquí. No, si a mí me hubieran dicho cuando estudiaba periodismo contigo que un día saldría en Lecturas, hubiera dicho, ay, no, por favor. Y sin enrollarte con nadie. Sí, exacto. Desterradme, expatriadme, ¿no? Pero no pasa nada, son fotos preciosas, muy bonitas. Y hasta la gente venía y me regalaba calcetines, amigos. Mira, aquí la constatació que la gent regala mitjons de Víctor Amela. Gracias. En vez del libro y la rosa, era el libro y el calcetín. O sea, firmabas el libro, te regalaban calcetines. A cambio, sí, ¿no? Qué bien. Bueno, pero tú el calcetín te lo pones en los pies y el Piqué s'ho fot aquí al paquet, porque lo del Piqué és un mitjó. És un mitjó de futbol, ja t'ho dic ara. I l'altre dia, intentant descansar una mica del tsunami Amela, dic, va, vaig a veure la Nòria a Telecinco que parlaran d'altres coses. Es un libro de Víctor Amela, Paraules d'amor. Paraules d'amor. Que es el libro más importante que aparece en la escudería de las librerías en estas últimas horas. Un saludo a Víctor Amela, uno de los grandes del periodismo. Sí, señor. Es un fenómeno. I vaig dir, escolta, hi ha alguna cosa sobrenatural, m'està desbordant. No, és que està pitjor que Pilar Rahola, que surt a tot arreu, també. Sí. Yo estaba de fiesta, era la noche del sábado, estaba de fiesta y me entero cuando horas después de madrugada veo unos tweets en los que la gente está retuiteando el libro de Paraules d'amor en la Noria. ¿En la Noria? ¿Cómo? En la Lectura Sala, pero en la Noria. Jo crec que ara ja és Gabriel García Márquez i tu. Sí, però la gent parla menys de García Márquez. No, molt menys, home, evidentment. Bueno, te voy a decir una cosa. García Márquez inventó Macondo, que es ese pueblo de Cieno y Soledad. Bueno, pues hay un pueblo en Aragón, en este momento, en la frontera con Cataluña, que se llama Ares de Lledó, en el que sus 300 habitantes están movilizados para recibirlos el sábado. M'han dit que tens un bolo, que es diu. No, va a haber autoridades aragonesas, va a haber cabezudos, va a haber joteros, no sé, se han revolucionado toda una comarca entera por el libro. Pero bueno, traurán un processó. Què passarà? No lo sé, yo voy a dejarme hacer. Això serà aquest dissabte, repetim, aquest dissabte, perquè hi ha tot una... És com un calendari, és una festa non-stop. Non-stop, todo el día. Está de gira. Arenys de Lledó. Y van a ir grupos musicales de Barcelona, Chamizo, Hotel Gurú, Nicosia. Ara, encara no supera Pilar Rahola. Pilar Rahola és única. Estem veient la Nòria, lògicament, com sempre, amb Pilar Rahola. Dic, me'n vaig a IB3 a veure què fan. Poso IB3, qui surt? La decisió de fer una cosa així amb algú que estimes és un acte d'amor. D'amor, i que ha de ser difícil. Però justament perquè l'estimes no vols que es deteriori d'una manera absolutament infrahumana. Però la senyora Colom ha fet un testimoni vital
Molt bé, el testimoni vital amb la llei a la mà l'únic que serveix és perquè no li allarguin la vida de manera artificial. Però i si està en unes condicions que el que vol és que li paguin... Estàvem parlant de l'eutanàsia. A la mateixa hora que la Nòria. I a Mallorca. I també sortia Pilar Rahola. No puede ser, pero fue nadando. Començo a sospitar que hi ha més d'una Pilar Rahola. És muy possible. Podria ser. Podria ser que tingués... Jo crec que és el cabell. Jo crec que ha d'haver una perruca Pilar Rahola que te la compres a Menques i et converteixes en Pilar Rahola. Tu sempre t'han dit, Espín, que només hi ha una mini. Sí. Però tu que has estat a Euro Disney, a Disneyland París, has vist més d'una mini. No, jo he vist una mini a Disneyland i a la mateixa hora sí que hi havia una mini al Parc del Retiro de Madrid, amb l'ull tort, i una aquí a les Rambles, que és d'aquestes que porten el cap al revés. Que no hi ha, com a mínim, 3 Pilar Rahola. Aquí està. La del Cuní, la del González i una altra itinerant. Però quina és la bona? Però quina és la bona? Totes 3. Totes 3, perquè totes saben de tot i parlen de tot. Perquè totes saben de tot. És igual que parlis del Barça, de Qatar, de l'eutanàsia. És igual, és igual. De política. O se reparten los temas, las clones, y cada clon va al tema que toca. És probable que hi hagi especialistes. De fet, m'estranya molt que no hi hagi una aquí, que aparegui una Pilar Rahola de sota la taula. Pero ya estoy yo que estoy siguiendo la estela de Pilar Rahola. Mira, ya tiene el testigo. De aquí que se pone la peluca rubia. Vas hacia Rahola, tu. Dios mío. ¿Pero qué es esto? A Rahola. Ya casi lo tengo. Però jo veig la Nòria bàsicament per Sopena, que Sopena, el pobre, no entén res. Te pregunto, te pregunto. Si es así, ¿por qué hemos oído al secretario general de no sé qué, de la UGT, en una de las empresas? ¡Vaya fiabilidad! ¡Vaya fiabilidad! Lo dice UGT, claro. Es decir, no nos tenemos que creer a pies juntillas. Mira la cara que posa. Se está riendo de mí. Està rebotadíssim. Muy rebotado, muy enfadado, muy Li passa com a Belén Esteban, ja no suporta que ningú el critiqui ni li digui res. S'està estebassando. Perdona. Sí, Espín, tens part de raó, però tu pensa que Belén Esteban el 90% del temps rep elogis a Telecinco. El pobre Sopena va a la Nòria i ningú no li diu nada bonito, absolutament res positiu. La frase era en qué pizzería ha salido este hombre, ¿no? ¿De qué sórdida pizzería ha sacado a este tío? Y eso cuando Jordi González no le dije, cállate directamente. No, y le van a decir, es que te repite, no te repitas, Sopena. Pido perdón. No, hombre, no te repitas, danos algo nuevo, hombre. Digo, para alegrar esto. Digo, no nos hables de los godos, háblanos una cosita nueva, algo de Luis Mateos o de Nueva Rumasa, algo así, hombre. A ver. Este es el espacio, el Club de la Comedia con Alfonso. Sí, o si fuera el Club de la Comedia sería inteligente. Aquí están bien. Pero es matrimoniadas, realmente. Es matrimoniadas, pero que siempre recibe el mismo. Siempre rep al pobre Sopena. Y además todo el mundo se cachondea por Bajini, hombre, no. És que és com un motor dièsel, a vegades li poses wins i fa una resposta bona. Però s'estan descomunant tots. S'estan descomunant tots. A més, tots estan esperant... Sí, tots estan esperant a que parli. Aviam què. Claro, porque es que el problema, yo creo, en Enrique Sopena es que se pone demasiado serio, ¿no? Si él mismo se riera un poquito de sí mismo, ya desactivaría La mirada es fulminante, ¿eh? Sí, però va rebre aquest dissabte, va rebre Paloma Zorrilla. Vamos a ver. Oye, ¿te quieres callar, Paloma? No, es que no tienes turno de palabra ahora. Es que nadie te ha dado vela en este entierro ahora, Paloma. ¡Que te calles! ¡Que te calles! Voy a traer polvorones para Paloma Zorrilla, para que vaya comiendo, así no habla. Sí, no dicen broma. Però no és la primera vegada que rep Zorrilla per part de Jordi González. De fet, Jordi González s'ha adonat que no ho ha agafat gaire bé. Diu, és una broma, però és que setmana rere setmana està igual. Pero Zorrilla merece que la callen, porque se mete en todas las conversaciones y es cargante y está ladrando. A mí me encanta la frase polvorones para Zorrilla, es magistral. Por favor. O sigui, segons Víctor Amela, té certa tendència... No, a Zorrilla hay que pararla. A esta Zorrilla hay que frenarla. Es una... A ver, frase lapidada. No, digo, esta hay muchas. Acabarem pagant nosaltres com el tema Miguel Ángel Rodríguez. Acabarem pagant. Digo, esta Zorrilla porque hay muchas Zorrillas. Sí, hay muchas. Quiero decir, precisamente a hay esta, mucha gente apellidada Zorrilla. En mi pueblo. Sí, ya, Amela. Ahora hay un teatro que se llama Zorrilla. Amela, pero tú que vas de rojo. Que no. Que no somos Sopena. Que yo no hablo de pizzeros, hablo de Zorrillas, que es también que la frenen. Sí. Ara la reflexió de Jordi González és bona. Què fem aquí? ¿Qué hacemos aquí si en Salou se bebe, se baila y se folla toda la noche? ¿Qué hacemos aquí en este plató? Aburridísimo. Si en Salou se bebe y se fo, ¿qué hacemos en la Semana Santa, Salou a tope y ells allà explicant xorrades. Pero yo supongo que hay unos que bailan, otros que beben, otros que follan. Porque todo a la vez no se puede. No, sí, en Salou sí. Hi havia aquesta festa de los universitarios de Salou que ho fan tota la vegada. Toda la vez, una persona. No, vomiten, beben, o lo hacen tota la vegada.
Com és possible? Jo crec, Espín, que amb la quarta activitat hi ha problemes. Yo si bailo no necesito beber. No, Si però hago no puedo follar. a vegades poden entrar coses mentre surten unes a les altres. És qüestió del semàforo. Y todo eso en coche, como tú. No, gestiona Perquè a banda condueixen, també. Sí, no, O sigui, clar. ballen, beuen... Dormen, mengen, vomiten i ballen. Tot a la vez. Tot alhora. És com un robot de cocina. Y los demás en la noria, haciendo un programa. Sí. Qué aburridos. No, mejor no conectes, no vaya a ser que la reportera sea nuestra amiga. I després hi ha una altra persona que sempre conviden també quan parlen de sexe, que és Juan Adrián Sens. Todavía no te has enterado que aquí el escándalo público ya no existe. Hombre, ya lo sé. ¿Qué pasa? ¿Que no te gustan el culo de los señores? No me digas. A mí no me gusta. Qué tristeza, hombre. Qué tristeza. Porque a mí me encanta. A mí no me gusta nada ir andando con mis hijos por Salou y que de repente venga un chico y me enseña los genitales. Yo he visto caras de personas, dentaduras de personas, Mira. bocas de personas, muy generosas de un genital. Està parlant d'ella. Està parlant d'aquesta notícia que té la cara com una pizza a 4 estaciones. Es posible, ¿eh? Es posible. No es posible, no, seguro. Es mejor ver un balcón. Home, hi ha genitals millor operats que moltes cares. Pero es verdad que a Adrián Sens siempre lo invitan cuando hay debates sobre sexo, sobre todo si trata de sexo entre jóvenes. ¿Pero por qué? No sé. No, y pederastia, pedofilia, jovencitos. Bueno, siempre llaman a Adrián Sens. Perdona, Mela, és un brillant escriptor. No, y buen polemista también. Sí, d'acord, però no és sospitós que sempre Pero lo focalizan el convidin quan parlen d'aquests temes. Exacto, no para hablar de política, ni de historia, ni de nada más que No sexo. se apunta él. ¿De qué vamos a hablar hoy? No, lo tiene claro. Per cert, va sortir la Xunga i estic molt content perquè veig que tinc una obra d'art a casa meva. Home, sí. Ella va fer un repàs dels seus quadres i, Espín, home, jo tinc una obra d'art. No, en tinc més d'una. És que jo crec que a partir d'ara s'ha de parlar de l'Hermitage, del Prado, del Louvre i de Casa de l'Arús, que hi ha un autèntic incunable de Camilo VI. Jo avui no canvio la col·lecció de la baronessa Thyssen per la meva. ¿Pero tú tienes chungas? Tres. Jo tinc 3 xungas. ¿Y cuántos Camilos? Y un Camilo. ¿Y un Camilo? 2 cestos. 2 cestos? 2 Perico Fernández. Ese es el bueno. Epa. ¿Y qué més? Pero no está mal, está mal. Ya da por una galería El resto... Tiene el búho de Camilo. Ahora os voy a decir una cosa. Yo estoy viendo las chungas y no están mal, ¿eh? No està mal. Tienen colores. No, és Gauguin, és Gauguin. Poca conya. El que passa és que li van fer una prova a la xunga, pobra, que estava ja xunga, tot s'ha de dir, Sí, la y le van pobra dir, a ja va ver, vamos a hacerte un examen de cuáles de estos no han pintado nunca, cuáles de estos cuáles de estos famosos corresponden a su cuadro. I ho va encertar tot. Ho va encertar tot. Pràcticament tot. Ara va criticar durament i de manera injusta el pobre Camilo VI. Uno de los 3 cuadros que vas a ver ha pintado Camilo VI. Lo ha pintado él. 1, 2, hay un paisaje, vemos, y el tercero, el 1. ¿Lo estás viendo? El 3, lo ha dicho bajito, pero yo creo que es correcto. Muy bien, muy bien, muy bien. ¿Por qué lo sabías? ¿Por qué qué? Porque es muy cursi. Pero calla. Ah, vale, no lo podía decir. Le digo la orella y la verdad es muy Porque és muy cursi. Se chiva. Ara, a mi m'afalaga que una gran autora com la Xunga analitzi un altre gran pintor com Camilo, perquè jo tinc els dos. Es Tinc que la Xunga i tinc Tienes un Camilo. poder ahí. Tu tens Picasso i Dalí. Es que es un D'aquest món de la farada tens Picasso Es i que es un Dalí. momento de hacer un programa en tu casa, ¿eh? Ha llegado el Yo creo que momento. No, yo, llevando críticos, analistas de pintura. Llevando a la chunga. recorriendo Uno de los de la Camilo Tierra. VI está hecho, es un musol. Ese es el bueno. El búho, y está hecho con chinchetas. Con chinchetas. Espero que estigui en un lloc preeminent de la casa. Sí. Com a mínim al lavabo. I refrigerat. Quan tenia Roca al lavabo un miró, doncs tu al lavabo el... Refrigerar quiere decir que lo tienen en un garaje. Claro, O en una sala de lugar a cervezas. Aún ¿Dónde queda está la guarda, cerveza? porque cuando te regalan cuadros dices, ¿qué hago con esto? Oye, perdona, no los No, los perdona, és compramos. que no me'ls han regalat, Els els he van comprar? comprat. Què dius ara? Eso tiene mucho, Que jo aquí he mucho- pagat una pasta. Poca conya. Mucho delito, mucho delito tiene. Carai, tu. I d'algunes de les obres tinc el procés de creació. Sí, de Perico. Perico Fernández. Empezó con una paleta. Filmado en vídeo. Dient, me cago en 10. Que hizo un no, que empezó, acabó y luego lo remató. Diciendo, Cogía Qué los mal me botes ha de quedado. pintura, los apretaba, los estrujaba, y entonces así salía. sí. Està molt bé. Era un Sí, quadre. perquè ell pintava amb una mena de ketchup. Sí, No, de con debò. un bote ketchup. Oye, Com mostaza, un pot de mostaza i com de ketchup. mostaza. Vamos I con tu anava llançant descapotable per allà. a su casa y hacemos un bambús en vídeo y lo grabamos. Con el La mano descapotable de tiene que Cárdenas a ser. veces movía pintura. La mano de Javi decía... Però hem d'anar amb el "Ostras, qué bien cotxe, te ha quedado". hem d'anar amb el cotxe
próxima en plan Salou, ¿eh? Ya em pots preparar. Solo si vais tirando pétalos de rosas. Tiraremos otras cosas. Venga, rosa, con sabor. Sí, ja està, ja, podem seguir. No, anem al barco perquè em preocupa molt. El tema, vull saber l'opinió de Víctor Amela. No sé si ha entès alguna cosa, perquè Spin m'ha passat una pauta dient no he entès res. Home, Spin, és molt trist que no entenguis al final del barco. No he entès res, estic indignat, he d'anar a un jutjat de guàrdia a posar una denúncia i no ens han explicat absolutament res. No s'aclareix res del misteri, absolutament res. Després de 200 capítols. D'entrada, dic que tothom ja torna a tenir cobertura als telèfons mòbils. Capitán, ¿qué está pasando para que tengamos cobertura de pronto? Es extraño, todos tenemos el mismo mensaje. Un SOS con unos números. No son números, son coordenadas. Pero están lanzando un mensaje como capitán. Claro. ¿No hay cobertura? Claro, no hay tierra, luego no hay antenas. Una antena no tiene por qué estar en tierra. Puede estar en un barco. ¡Que no estamos solos en el mundo, Caupón! M'encanta mossèn Palomares perquè és molt més decidit que mossèn Farmatín, molt més, i que Pájaro Espino. Fixa't si és modern que juga al pòquer amb les hòsties consagrades, que són galetes Oreo, juga al pòquer i juga una timba. I es queda en pilota? Això és ser modern, no, en pilota. Tothom es queda amb la boca oberta, eh? Perquè perd. No, perquè han vist l'Espíritu Santo. Finalment guanya. Sí, no, perdona, finalment guanya, però quan es queda en pilota Sí, s'està perdut. sí, cuando el alzacuellos y demás ho aposta absolutament tot i després Però jo tinc una teoria, que perd expressament perquè el que vol és que vegin que està ben dotat. Para que Vilma caiga en sus brazos. I de primera mà, perquè allò està poc usat. O sigui que allò és un cotxe... Allò està verge. Allò és un cotxe delíssim. Bueno. Vendió el producte. Sí, no, aquí teniu mossèn Palomares jugant-s'ho tot. Tío, y gano. Va a tener que desprenderse del santo horario, padre. Vinga, Palomares. Yo juego los cegüellos. Si pierdo, renuncio a ser cura. Pero si gano a tu trío, renuncias tú a ser el padre del bebé de Vilma y me hago cargo yo. Levántalo. ¿El qué? Venga, que quiero saber quién ha ganado. Mira, perdí la partida. Y que es igual. Es una tontería. Quiero seguir siendo el padre. ¿Pero por qué, favor. Piti? Pues porque es tuyo, Vilma. ¿Pero por qué? Porque te quiero. Coño. Aquesta pobra senyora, que no tenia cap, ara de cop i volta té dos. En té dos. Però aquest ha vist que no pot competir amb l'altre, ha dit, haig de ficar la cinquena marxa perquè si no ja la perdo completament. Ara, d'entrada, tornem a l'escena. Primer, cara de desencís de la Preisler, que diu... Poseu-me. No, fa un no amb el cap. Exacte, amb el cap la Preisler diu... Palomares... No te hago el carrete. Mal vamos. Mira. No, pero no es verdad, Alfonso. Dice que no antes de que se quite el calzoncillo. No. Ara se l'ha tret, Ara, i mira. Ja veuràs, veus? Diu, no. Lo habéis montado. Mira, ¿sabes qué es? No està muntat. Mira, és que no tenia cartón. Mira, molt bé. Que no tenia cartón en el empresa. Palomares força i es queda despullat. Sí. Sí, que por cierto, después de haber visto Spartacus, no sé qué les costaba ya que se viera todo. Estamos acostumbrados, no pasa nada, pero no. Y després diu, bueno, ya el todo por el todo, me juego el alzacuellos. Pero Víctor hace trampa, porque cualquiera de las dos posibilidades es buena para él. Dice, si pierdo, dejo de ser cura, con lo cual me ventilo a la chica. Claro. Y si gano, soy el padre de la criatura. Que también es que la iglesia no es tonta. No, claro. La iglesia juega sobre seguro. La iglesia lleva 2000 años. Gane o pierda, se ventila a la chica. Lleva 2000 años haciendo propaganda. La iglesia No, és que trampa fa l'alzacuellos perquè no el porta posat. Tu quan jugues a això és amb la roba que tens posada. No et dius, espera, que saco alguna cosa de la bolsa. Que sería muy erótico verle desnudo con el alzacuellos, también. Porque se juega los calzoncillos y el alzacuellos a la vez. És un pack. És un pack. I després, Ainhoa i Ulises. Semblava que la cosa anava bé. Cierra los ojos. ¿Y si no me gusta? No sé si me ves así no funciona. ¿Qué hacemos?
funciona, el que no funciona. El alzacuellos, que claro. Yo lo único que vi es que se dieron este besito i no hubo nada más. No, perquè passen la nit junts, però no hubo más. Però no copulen. No, perquè estan en una xarxa allà a sobre de l'oceà. És que ens ho censuren tot. És molt incòmode, No, és que... Has copulado en sitios más raros. No. Exacte. Anem a pams. Primer, té raó la Mela quan diu que l'Espín ha copulat a llocs més estranys. Segon, a l'aquari, inclús tu. El fet de fer-ho. No, yo no. Ay, perdona, No, tú no. Tú eres muy sencillito, ¿no? A l'aquari. Yo soy muy normal. Muy sencillito. A l'aquari de Barcelona. A l'aquari? Sí. Tu? Va ser horrorós. On de l'aquari? Un moment, és que si no, no agafarem el fil. Després, el fet de fer-ho a la xarxa no vol dir que no hagi pogut passar alguna cosa. És molt incòmode. I després, diu la Rebecota que ens ho censuren. No, no ens ho censuren, perquè és que de debò no ha passat res. No ha passat res. No passa nada. O sigui, no és que hagi passat alguna cosa. No és com el capellà que sí que ho No, perquè a sobre estan els pares dels dos, estan controlant i estan donant el vistiplau. Però jo crec que no ho fan perquè saben que María Antonia Iglesias està sota. Uy, encara viva. Están acojonados. Claro. Yo lo que veo es que se van a hacer viejos y no van a culminar. Son poco fogosos, porque te dan un beso así y tú rematas, pero al momento te animas. Jo crec que les parelles no haurien de fer mai l'amor, perquè així l'amor continua viu. Quan ho fas dius... Sí, Mònica, però no se la tampava quan va anar a la cabina de Gamboa a viure. Tampava no serà. És que no entenc com amb el Gamboa era molt més xapalante i amb el porte mig centímetre. És que no sé si me va gustar el beso. Pero es que Gamboa le pone pisito, le pone camarote, le pone esta calentita, en la red. Aleshores, quan semblava que sí que estava consolidada aquesta relació, resulta que torna Gamboa i fa xantatge a la noia i haurà de deixar Ulises. Si no quieres estar conmigo, lo respetaré. Pero no estarás con nadie más. La próxima le mataré a él y a tu padre. Y por supuesto, a tu hermanita pequeña. Y tú sabes que lo haré. Ulises, me he equivocado. Ha vuelto Gamboa y... No te quiero, Ulises. No te quiero. Li ha dit que no a Rafa Mora. I no està acostumat, Rafa Mora. Imagina't, i s'acaba així la sèrie sense donar-nos més informació de res. No, és que ara ell deu estar enfonsat, perquè després de donar-li un petó, diu, ara m'he dado cuenta. Home, claro. O sea, que no ha funcionado. Ves, muy mal. Però, perdona, per mi el moment impacte és el Nino. Sí. Vosaltres, perquè esteu... És Baby Mocosete, que era... Vosaltres esteu aquí impactats amb aquest tema, però per mi el Nino... Da mucho miedo. Que és el Nino de la nena petita. Fa molta por. Molta por, perquè sobretot en Gamboa pensa que és la nena, de veritat. És tan tonto. Y diu, voy a matar a tu hermana. Y va a tirar el Nino. Tiene un ataque de rabia y dice... Que es una Nancy de famosa. Voy a matar a tu padre, a tu hermana, a Ulises. Y si me dices mucho, hasta las Coca-Cola las reviento de una patada. Sí. Pero me gusta la imagen ralentizada. ¿Podemos verla del niño cuando cae y sube y baja? És que sembla Supervivientes. Sí. Tu imagina't que és Paquirrín. Rosa Benito. Es la simulación de Paquirrín cayendo al Rosa agua. Benito cayendo al agua. Da mucho miedo, Sube. Per cert, que Gamboa, quan torna al barco, ha estat en algun lloc de terra perquè porta una poma i li dona un dels seus amics. Això demostra, o bé, la meva teoria, que estan al costat de Lanzarote, que crec que no s'han mogut d'allà, o que el repartidor passa fins i tot el fruiter. Home, clar. Perquè ha aconseguit una poma. ¿Qué es esto? Te dije que no te iba a mentir, Ramiro. Pero hay cosas que no te puedo decir. Por ahora. La fruta se ha terminado hace semanas. ¿De dónde has sacado una manzana? Tómala como un regalo. Es una manera de darte las gracias. Pues si te interesa. Ainhoa está ahora mismo con Ulises. Creo que son novios. Qué mal cae el cojo este. Sí, Gamboa es biónico. Yo creo que la frase ¿de dónde saca la manzana? Es la clave. Gamboa había de haber dit no lo quieras saber. Exacto. Porque he bajado al moro, que se hace eso. No lo quieras saber porque está macerada. Tu come i calla. Come i calla. Eso sí, lávala antes. Però per un moment jo pensava que estaria enverinada la poma.
Esto es un guiño a la Semana Santa. Tu has vist moltes pel·lícules Disney. També ho vaig veure. Blancanieves. Blancanieves. No, que es un guiño a la Semana Santa. Gamboa es la serpiente y este es El que no té sentit és que Ulisses sí, el van tancar sí, perquè hombre. s'havia carregat a Gamboa, representava, i ara que Gamboa saben que ha intentat matar Ulisses, el tenen passejant pel vaixell tan tranquil·lament. Perquè no es té pot demostrar. sentit. No es pot demostrar. Home, el va disparar. La que come la manzana es Eva, por cierto. Sí. Pero sospechan que Gamboa es biónico o algo así. Porque no ha Sí. consumido el agua de la barca, la herida se le ha cicatrizado sin cura. O ha ido a tierra. No, Pero una que ha tierra ido- muy rara. No, que es biónico, no, que alguien le ha ayudado. Però muy ayudado, mucho. O sea, No, perquè que- s'ha quedat al vaixell. O sigui, Sí. aquí només hi ha dues possibilitats. O que estiguin al costat de Fuerteventura, Sí. o que ell Hagi anat a Creuer. doncs, hagi passat aquests dies al vaixell. El crucero madre. Que per això està tan bé. O l'Hospital del Mar. O a l'Hospital del Que ara és itinerant. O el marinador. O la lancha de la Cruz Roja, ¿qué ha pasado? El que jo em queixo és que no ens expliquen res. No ens han explicat no. res O de sigui, res. Perdona, és Què que és? no Estic entenc indignat. la sèrie. No, hay un flashback. Ahir van Hay saber, un flashback. d'entrada, A veure, van saber que Gamboa i la doctora Se conocían. estan a la mateixa missió. Y Burbuja també. I el que és més important, Burbuja també. Sí. ¿Qué quieres? Julia, ¿qué haces? No puedes renunciar. No puedes dejar el trabajo ahora. La decisión está tomada. No puedes, Julia. No firmaste, ¿entiendes? ¿O crees que te van a dejar marchar ahora con todo lo que sabes? ¿Y qué me van a hacer, ¿Me van a matar? Pues sí. Filip. Aquest flashback és brutal, perquè demostra que Burbuja era dolent. Era dolent. Era dolent. Això era vol dir dolent. que s'ha quedat doblement tonto. Claro. Sí, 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 Oh, sí. sí. Porque ha perdido la memoria y la maldad. Y la maldad. Efectivament, perquè està ajudant constantment al capità. Pero verdad. vamos a inventar la pistola. No, ahir Burbuja resol Doblemente un problema tonto. amb el capità i el segon. Sí, sí, bueno, Mentint a tots dos. intermedia entre los dos, que están enfadados a causa del idilio que tienen sus hijos respectivos, pero él, contando pequeñas mentirijillas, hace que se quieran. Los se amen. acerca. Es como Frank Capra, que Bello Vivir, ¿no? Que es la película que ven en la tele. Ara, el dia que recuperi la memòria Burbuja tindrem un problema. I tant, que Sí. tindrem un problema. Perquè hi haurà més dolents que bons. Si la doctora és dolenta, Gamboa és dolent, el coix també és dolent i Burbuja Yo creo també que és la niña dolent pequeña es mala. i la nena I els que petita estan enviant a l'SOS també deuen ser També. dolents. també són dolents. Ja ho Però veuràs. la doctora és dolenta, però una mica obligadament, perquè va signar el contracte en veure els zeros i després es va adonar que s'havia ficat en un fregat immens. Sí, però ahir no Però confessa allà res estava- del capità. Això allà vol dir que no estava col·labora, liant la troca, però amb més Mala, un mala, problema. mala. Ara, com acaba el tema? Doncs acaba amb l'aparició estel·lar d'un senyor estrany que teòricament només té 4 hores de vida. Sí. Captain. Captain. Capitán. Capitán. Le escucho. Gracias a Dios. Al habla del comandante Hopkins. Necesitamos su ayuda, capitán. Nos quedan 4 horas de vida. Ha de ser dolent perquè dient-se Hopkins és que és dolent. I el to de veu és el mateix to de veu que tenien els altres, els I la pregunta francesos. és, per què tots els capitans porten la mateixa barba? Sí, es que Bueno, yo, como Aquesta Pablo barba Motos. Pablo Motos? yo creía que era él mismo que estaba saliendo por la tele. Porque se Es parece. el tinte, es el Són tinte. iguales. És barba rabiosa, Aquesta barba mig blanca, mig rossa, No, fa no, ràbia. és que això ho ha posat de moda Pablo Motos. Sí. O sigui, Pablo Ja. Motos ha estat el precursor de la barba, que ara també porta Capitán Pescanova. Sí, sí. Sí, sí. I el tercer, en Discòrdia, també porta la mateixa També barba. la mateixa barba. Aleshores, segons Víctor Amela, que ja ha vist moltes sèries i que He visto. encerta gairebé sempre, He visto algunas. què vol dir això? L'aparició estel·lar... Perquè no hem parlat de la pel·lícula En bucle, que van estar veient, Claro. que és Que bello Que bello es vivir, que lo están viendo todo el rato, no sé por qué. Que també és Raro. trist que en comptes de veure Don RQR, per exemple, Exacto. vegi que Podrían veure En un lugar de la manga, que és una pel·lícula fantàstica, que También, recomano des también, d'aquí. también. No, pero como en el que bello es vivir hay un ángel y hay un milagro, supongo que lo que intenta vendernos Burbuja y la serie en sí
Es que habrá un milagro. ¿Pero lo ha habido ya o lo habrá o qué? Porque portem molt de temps esperant el miracle. Se ha acabado el mundo, pero tienen esa peli. Algo Qué así. bello es Sí, vivir. bueno, és com perdido. No, perdona, tenen aquesta pel·li i tenen el repartidor d'Isabel també ha passat durant la Setmana Santa. Mira. Vamos a encontrar a Gamboa. Leche gata. Anda, cuánta leche. Fa 2 capítols ens deien solo tenemos comida para una semana. Sí, senyor. Ha passat Isabel, el repartidor de Coca-Cola, Coca-Cola, i ahir van obrir la nevera i van treure una ampolla de xampany. Sí, senyor. Per celebrar-ho. Sí, Bueno, sí. i n'hi havia dues, perquè cada una altra. Pero creo que es Palomares el repartidor, porque la media parte siempre se va a los protegidos a buscar patatas. Sí. Y vuelve. Espero que la folla de champany no sigui com els minibars d'hotels que se rellenan con un líquido. Esas botellitas. Esas botellitas amarillas. Esas botellitas. Total, que haurem d'esperar. L'Angi apostava per la relació Ulisses-Ainhoa. De fet, els dos pares ahir se'ls caia la bava. Sí, senyor, estan encantats. Mira. Ai. Veient que els seus fills, home, s'estimen. Es que la única inteligente es la nena patita, que le dio a Ulises, tú no me gustas. Que aparte, mira si no le gusta, No, y está Gamboa, lo cierto. a Gamboa, Gamboa, Gamboa le perdona. Que Gamboa le pilla la muñeca para luego tirarla al mar. Deja tu muñeca. Sí, però juraria que Gamboa només s'acollona davant de la nena. De la nena. Mira què et dic, la nena fa més por que Ulisses. Serà la mala I que el mala. capità. Por eso dices, me cargaría a tu hermana. Ara, els pares es tornaran a enfadar un cop vegin que Ainhoa torna amb Gamboa, perquè tampoc saben de què va la història i es tornaran a Ho emprenyar. explicarà la nena petita. Ho explicarà la nena petita. I qualsevol dia, veient la nova temporada del Barco, veureu com cau una dona. I és Rosa Benito. Rosa Benito, ¿por qué? Ah, porque se va a la isla. No t'estranyi que Es caigui verdad. just al darrere de l'estrella polar. 3, 2, 1, 0. Rosa, al agua. Superviviente. Sí, venga. Un paso, solo un paso. Es un paso adelante. Me está animando todo el mundo. No lo pienses. Así, no lo pienses. Venga. Por favor, no puedo. Es un paso para adelante. No puedo. Por favor. Oye, que se me derrumba aquí entera. Espera. Y si me tiro yo vestido y todo con ella, nos tiramos tú y yo de la mano. Me quito todo y te tiras conmigo de la mano. ¡El móvil! ¡El picanillo! Esa es Rosa. Mira, la cara descompuesta, la pobre. Mira cómo la lleva. Es que no sabe nada, mira cómo la lleva. Si aquesta dona s'ofega a la piscina Picornell, què farà a Honduras? Amb 50 al voltant. O sigui, allà directament ja no viu. Qui l'ajudarà a arribar? I el millor de tot és el socorrista negre, Pobre. que no sap nedar. No, és que no la poden... L'ha d'ajudar i no lo sap nedar. No la poden arrossegar i quan arribi a la vora és com aquelles ballenes d'Austràlia que queden parades i no es poden ni moure. La solució Per és favor. que es llenci amb ella paquirrín, tots dos. Sí. Que flote, que flote. Claro, los dos. Pero es verdad, no me he fijado en el socorrista negro, porque fijaos que no hay nadadores negros. Porque No, pues que no sabe nadar. No, O sea, claro, lo no me llevaron no. ayer allí porque estaba bueno y le dijeron, él te salvará, y después se tira y no Ara, sabe nadar. la pobra Rosa Benito, no sé si heu posat les imatges d'ahir del final de Sálvame, realment una cosa... Jo Lo de los sesos. ahir vaig putar a casa meva. Lo de los sesos, per sí. favor. Mireu, Una cosa mireu el horrorosa. socorrista. Jo crec que li No, no, estan segundo socorrista. fent unes Segundo. putades a la pobra Rosa Benito i va menjar, Es va fotre a la boca un tros de cervell. Home, Pero per es que lo favor. peor del caso es que el chico de color le tienen que decir, oye, que tocas pie. Va De ser fet, horrorós, això és el que suposadament menjarà a Honduras Rosa Benito. Rosa, ven, te presento a tus nuevos acompañantes, tu nuevo alimento de la isla. ¡Ay, qué marda! Rosa, venga. Ven, Lidia, ven. ¿No yo? Pero vamos. No, ni de coña. Ven, Kiko, cuidado, que se va. ¡Cierra, cerra! ¡Ay, qué peste! Huele peste porque está malo. El avión. Venga, Lidia, las bragas, Lidia, las bragas. Lidia, las bragas. Venga, va, Lidia. ¿Dónde está José? Lidia, ¿por qué te ponen las bragas color carne? Para que no sepas de qué color las llevo.
Se li veu tot a Lidia Lozano. Yo creo que no lleva bragas. No sé si em porta o ¿Verdad? no. De fet, han censurat aquestes imatges a la web i han posat Ah. la manita de Sálvame. ¿Ves? Es que yo creo que no llevaba nada, ¿eh? D'entrada, doncs, ja podem dir que confirmats tots els participants, Sònia Monroy, Toni Genil, jo hi confio molt, Boníssim. Jacobo Hostos, Montalvo, Mister España, Tatiana Delgado, de Torrente 4, Jessica Bueno, Miss Sevilla, Kiko Rivera, Aida Nízar, Rosa Benito i Reyes Estevez. A mi me gusta mucho Jacobo Hostos perquè espero que el pare o la mare vagin al plató a defensar-lo. Jo crec que Jacobo i Aida donaran molt de joc, però molt, eh? Aida va a poner nerviosos a Jo todos. crec que Aida Nízar acabarà amb tota Sí, l'expedició. sí, es tremendo. Pero acabará con los cámaras, con los iluminadores, con todo ese equipo que está allí, ¿eh? Però ja, creéis que no adelgazarà, sinó engordarà. Engordarà mucho. Hi ha molta gent que odia molt a Aida Nízar i són capaços d'anar a veure el programa només per no veure aquesta senyora, El que que és sí odiosa. segur és que no hi haurà silencis, Rebecca. No. Aquest problema que No, tenen això no, sovint a això Supervivientes, que ningú no diu res, Donarà amb canya a Aida tothom. Nízar... No, está solucionado. Habrá hueco. Aquí teniu la promoció de Supervivientes. M'encanta la idea de Isabel Pantoja. Espectacular, sobretot perquè jo crec que la Pantoja aquesta és Millán Salcedo. Sí, que ha hecho el cameo, ha hecho el cameo. Que era aquella època gloriosa de la televisió quan feia de Pantoja. Recordem aquells gags I terrorífics. tant, eren brutals. Me ha gustado lo de O sigui Patito de que Goma. és a l'apartament de Kiko Hernández, Sí, de sí. Kiko Rivera. Rivera, que va agafant els sostenidors que es deixen les Sí, noies. sí, sí. Me voy a la playa con Ampolles d'alcohol per tot arreu. Ampolles d'alcohol. M'asseguren que amb les imatges alentides, Lídia Lozano sembla que no porta res. Es que te lo digo de ¿No? verdad, que yo lo vi. Para que no se le vean. Yo estaba en casa trabajando y tenía la tele puesta y Però no tu pude, saps que trabajas que sí, però més perdona, coses rares. no pude evitar ver eso. Però no poden ser unes calces estampades de ratlles i tu hi ha la ratlla De caigut verdad, allà. que digo que no. Home, Que no, que no. no sé. Hombre, No? Que no, que no. De color preferimos carne. pensar que llevaba No, no. De color carne de yaya. Quizás, bueno, no sé. El cas és que també durant la Setmana Santa ha acabat la República i ha acabat bé, Mònica. Sí, perquè Fernando i Alejandra per fi poden estar junts. Ell ja sap que Mercedes ha estat qui ha escampat aquest rumor fals de que eren germans. Aleshores han pogut acabar junts. Però no s'havien casat? Ell s'havia casat amb Mercedes, però Sí, estimava Mercedes. Alejandra. Sí, o sigui, aleshores es divorcia de Mercedes. Se suposa que se separa per anar amb qui estima de debò, que és Alejandra. Però a aquelles èpoques existia el divorci? No, la En la separació sí. República quizás sí, ¿eh? Ah. Porque lo que hizo Franco fue anular todos los divorcios que había habido durante Bueno, la República. anuló todo, sí que había, Luego sí que había. existia. Val, val, val. Sí. Final feliç. Fernando i Alejandra acaben junts. Tú no eres hija de mi padre. No eres una de la Torre. Eres hija de María González y de mi tío Fernando. Eres una Osuna. Pero no puede ser. Mercedes me dijo que yo era hija de tu... Mercedes. ¿Qué tiene que ver Mercedes en todo esto? Fue ella quien me lo contó todo. ¿Por qué decidiste cargar con ese peso tú sola? Porque te quiero, Fernando. Desde el principio, desde siempre. Porque no fue suficiente saber que nuestro amor estaba prohibido, porque casi me muero cuando te casaste con ella, porque no hay nada que pueda hacer para no quererte. Bravo, no? Són cosins germans. Són cosins germans. Pero Més endins. Pues més clar, exacte. més endins. Sí, sí, sí. Són sí. cosins. Pero yo conozco casos de primos que están casados y no pasa nada. Y no pasa Con nada. dispensa papal, eso sí. Que supongo que la piden, ¿no? No. ¿No? Bueno, és igual. això és el final feliç, però hi ha un final dolent perquè Jesús mor a mans d'un sicari que envia Mercedes, que vol matar a Alejandra, però en l'últim moment Jesús, el seu germà, es posa al davant i qui rep la bala és ell. Esto lo he visto en otras películas, ¿eh? Que uno se pone por en medio. Sí que m'has fotut el dimarts, final eh? feliç. No, estava tan content amb el final de la Veus? República. Sí. No m'agrada. Ya. Por favor, no. Hem de dir que
va ser un final patillero perquè només un treu una arma i fa un tret a l'aire i llavors de cop i volta tothom comença allà a disparar com un Marichalar se l'ha carregat. Què dius, per favor? Ridícul. La cara del Guardia Civil dice, ¿qué he hecho? No, és Marichalar. Marichalar se l'ha carregat. És més, de fet, mai no havia tingut punteria. Claro, y ahora menos. Jo veig Marichalar. Sí que se parece un poco. Home, Marichalar, clarament, se l'ha carregat. Vestido de calle. Ara, perquè veieu que és un final absolutament diferent, mai no havia passat que algú es fiqués No, al no, mig. ya te digo, Mai. es una cosa que... Mai. No, ni a los protegidos. No. Quiero que vayas a por él. Quiero que le apuntes al corazón. ¿Qué pasa, Nano? No me ha dado tiempo. Aguanta. Vale, venga. Aguanta. Aguanta, Nano. També ha mort. Ya no está tan protegido. Veieu Vol ficar-se al mig. Veieu com els xutxes són dolents? No per les dents, sinó perquè aquesta veritat és un xutxe. Sí. Llançat amb molta velocitat, el xutxe t'atravessa. Però al final és el mateix, perquè salva el germà, igual que salva l'Alejandra, el És que la germà. gent, a veure, ja no té més imaginació. No. Rebecota. No, pero ya se acaba. Me ha gustado. O hi ha un guionista que treballa per totes les sèries o tots es copien entre O sea, ells. cualquier objeto lanzado a la velocidad de la luz mata, ¿no? Home, tu diràs. Una Esto gominola... pareció unas bolas de aquellas de las gomas del pelo, ¿no? A ti te tiren una bala. No, parecía de las canicas. Una bala por la Mira, te tiran una bala con una pistola rápida y te matas. No, pero estos tenían un precio bueno. Las canicas, las bolas de acero. Las canicas, las de acero. Eran Sí. las gordas, las buenas, porque hacías chiva, pie, tuta y guá del tirón. Sí. Exactamente. Sí, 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 ¿Perdón? Sí. Canicas de acero, pero no eran de cristal. No, pero tú con las de acero tú conseguías las que quisieras. claro, de cristal. y las de cristal las picaban y no rodaban bien. Mi padre jugaba con unas de arcilla que se rompían. Ya, pero de arcilla. Eso era antes de la República. Me estás hablando del Te hablo de patrimonio. antes de la guerra, pero de verdad, ¿No sería una bola del bingo? No, yo las he visto, ¿eh? Era un escarabajo Tiene de algunas. patata. Son de arcillita, pobrecita, así. Y Escarabajo, detrás pero una de hierro. Eran de decoración. ¿Qué época jugabas a canicas? No, yo no, mi papá. Cuando era jovencito. Yo soy muy antiguo y nunca he visto canicas de Año arcilla. 35. Año De la 35. curació, però no para jugar. jo Año creo. 35. Su primer Madelman fue de barro. Con un piquete. I ahir Michelle Jenner a Can Pablo Motos, posant cares a les músiques. Dios, es Gladiator o Emanuel. Verano azul. Da mucha S'ha de rabia reconèixer que Pablo Motos, la Michelle s'ho va treballar molt, perquè era difícil. Sí, no, de debò. Però no Sí, us fa sí. molta No, ràbia. era Motos? difícil. Mucha spin. A mí me da muchísima. Molta ràbia fa Motos. Le hemos molta, cogido rabia a la Pablo veritat. Motos, mira. Però per què? Desde ahora no, le he visto hacer esto y me ha Sí, dado perquè estàs rabia. aquí nubilat amb ella i de sobte surt ella amb Aparece. aquesta cara de Y calamar. no hacía falta. De El verdad. capitán Y del barco. empezó él, ¿eh? No Primero hacía yo y luego falta. tú. Sí, sí, Como claro. siempre, burro delante. Ella sí, ella muy bien, ¿eh? Ella Pero lo la hace van a matar y también El análisis de Amela es Ella muy bien. y odio a Pablo Motos. Están embobados. No tendrá nada que ver el factor estético. Ella muy bien. Nada, Y le queda muy bien el jersey nada que ver, rojo. nada que Hay ver. otro factor. Hay otro factor. Val. Bueno, sí, Però sí. ahir l'Angie es va adonar que, efectivament, si això és veritat, perquè vam veure una escena on, de sobte, enfoquen el prompter i és teletienda, Juan, hola, buenas noches. Hola, buenas noches. Poseu-me un altre cop a l'antit, sisplau. A l'antit, Hola, aquí. Pablo. Ostres. Hola, Michelle. Si això Pablo, te veo. és així... Es que es el guión es de hola y ¿cómo és estás? Hola, Pablo. Hola, Michelle. Son mensajitos a través del prompter. No, No, es lo que que tienes ellos que leer, hacen la claro. presentación del programa Incluso- leída en incluso el PUE. incluso el Claro. hola. A Hasta veces el sí, hola. tiene Sí. puesto hasta el... O sea, como hola. tú.
Com jo, Igual, todo está leído, todo. Ensenyi aquí el fronter, està tot escrit. Tot està leído. Vam fer un repàs també a un dia qualsevol a la vida de Sergio Ramos. Un día en la vida de Sergio Ramos. Mira, mi mamá, desayunito con mi pollito, mira. No pasa nada, ¿no? Que sí, viste, que estoy concentrado. Que no, claro que no. ¿Viste? ¡Escucha! Está bien, me gusta. Sí, mejor que los de Polonia, ¿eh? Sí? Sí, Hombre, ayer estuvo muy bien, ¿eh? Bueno, ayer la verdad es que no lo vi todo. D'entrada és Cracòvia, Mela. Sí, es bueno, esto, Cracòvia. No son primos hermanos, no tiene nada que ver. Cracòvia parla de Polònia, que per cert, vull felicitar Cracòvia per la seva excel·lent audiència i també Herois, amb un 20%. Molt bona audiència per Herois. Felicitats. Ens vam trobar Jordi Ríos, el que fa de Sergio Ramos, al sopar aquest del dinar amb l'alcalde, i li vas dir, ho teniu molt difícil per superar el propi gag de Ramos i l'autobús. És que això no ho signa cap guionista. Impossible. Impossible. Les imatges de Sergio Ramos amb la Copa a Madrid són antològiques. Estamos viendo ahora mismo a Sergio Ramos con la copa en vilo. Ojo que la copa pesa 15 kilitos con 77 centímetros de altura. Y se le acaba de caer la copa a Sergio Ramos. Pero es que el autobús no ha parado. El autobús se ha llevado la copa. Está ahora mismo... Esto no lo habíamos visto nunca. Está la copa debajo del autobús del Real Madrid ahora mismo. Está la copa justo debajo. Se le ha caído a Sergio Ramos. El conductor no se ha dado cuenta. Ha avanzado unos metros y la copa está debajo del autobús. Pero Manu, hay que recordar además que esa copa... La copa no sé yo cómo va a llegar aquí porque ya no está abollada, ¿eh? Es que esa copa además, Manu, hay que recordar que es nueva. ¿Recuerdas que la han hecho este año? Porque la anterior se la había quedado el Sevilla. O sea que estaba recién salida del orfebre, madre mía. M'encanta el comentari de la noia. Hay que recordar que esta copa es nueva. Bueno, y aunque fuera vieja, da igual, es la copa del rei. El comentari Maria extès Escario, és que quan li pregunten per aquest fet a aquest senyor, a Sergio Ramos, ell diu, bueno, però nos hemos llevado los 3 puntos. Bueno, és que la frase és antològica. No, és que com diu l'Angi, un cop més torna a insistir. O sigui, aquest senyor, que ja va fer el ridícul amb el tema de la Champions, parlant dels 3 punts, quan tothom sap que no existeixen els 3 punts de la victòria d'anada i tornada, diu, bueno, pero lo importante es que nos hemos llevado los 3 puntos también a una final de la Copa del Rey. Los 3 puntos se los llevó la Copa. Sergio Ramos es muy tonto. De sutura. ¿Dónde está mi cámara? Sergio Ramos es muy tonto. Cuidado, Amela, que por el hecho de haber hecho ya un libro importante, no, que no estoy protegido, que puedo tener una no acabes denuncia, como Arrabal. Como Arrabal, sí. Pues ahora la UEFA dice que si gana el Madrid la Champions le dan de goma la Copa. Claro. Y otra cosa, Alfonso, que dice el Pulpo Iker que gana el Madrid, ¿eh? Que pasa a la final de Champions. Pero si no ha fallado ni una el Pulpo. Antes de pasar pantalla... Un momento, que estamos con Amela. Antes de pasar pantalla al partido del miércoles, esto, ¿no? Que me da igual. Que me da igual, ya estoy harto de partidos de Barça Madrid, estoy harto. Si solo hay 2. Bueno, ha habido 4. No, van a haber 4. Bueno, sois unos pesados. Bueno, pero sois muy pesados. Que hable Amela. Hable. Que me di cuenta de que en todos los informativos, ese día y el siguiente, decían que la Copa había tenido un pequeño desperfecto. Pero sí, estaba destruida. Entonces, no entiendo por qué el interés en maquillar que la Copa está destruida. ¿Qué cambia eso en destino? Porque la ganó el Madrid. Si la llega a ganar el Barça... ahí está. No entiendo por qué las monas de Pascua no hicieron las réplicas de la Copa chafada. Hay alguna que he visto yo en la web pastelería en Viladecans, está. Pero de verdad, todo encima maquillaban los informativos de Madrid como si prácticamente no hubiera pasado nada con la Copa. Pero esto para el Madrid no es nada. Vale 10.000 euros la Copa, ¿no? Ara, l'inalàmbric de Televisió Espanyola, quan acaba el partit, diu bien. Entre 4 jugadores del Barça, centro de Gil, balón para Pepe. ¡Al palo el remate de Pepe! Manolo Sánchez gritó gol. Eusebio se echó las manos a la cabeza. Atención que llega Di María, el balón para Cristiano.
he sentit clarament Bien, sí. acaba el partit. No, i a més, una cosa és que narres els gols i una altra amb l'eufòria aquesta, que estan tots al·lucinats. Si era marcador del Barça. Vergonyós cridar d'aquesta manera, per molt madridista que siguis. Després Sauca dirà, queremos recordar que nosotros vamos con los equipos españoles, tanto con el Barça como con el Real Madrid. A veure com arregla això. Sí, no, són muy ecuánimes, muy No, de fet, la pilota al pal canten gol, eh? Sí. I entri perquè no entra. Y otro bien. Pero una cosa es cantar y otra es desgañitarse, que no se desgañita. Vivim la dictadura blanca dels mitjans de Madrid, perquè sempre estem igual. I mira que jo soc poc futbolero. Jo també. Per cert, felicitats Montilla, que li va donar la llicència a la Sexta amb el d'allò que fos la seu a Catalunya, a Barcelona. I on és? A Madrid. Bravo. Venga, ahí estamos. Muy bien. Total, que segons Roncero s'ha iniciat una nova era. Desde la séptima, desde la final inolvidable de Ámsterdam, el madridismo no ha vivido una sensación de euforia tan brutal. Es lo que estábamos soñando, lo que estábamos buscando, porque sabíamos que iba a empezar una nueva era. Era esperar nuestro momento, lo hemos esperado con humildad, aguantando todo tipo de vaciles, de manitas, y ahora nosotros echamos una manita al fútbol, a la vida y a la esperanza. Y os digo una cosa, esto va para todos los madridistas, que es la mejor gente del mundo. Yo los quiero y los adoro, y gracias a Punto Pelota por decirlo. Y para todos ellos va este cántico. ¡Campeones! ¡Campeones! Posa'm el ball, perquè és digne de Colmenero. És Colmenero. I a més, el tema d'humildad, yo no sé... La humildad. Hemos esperado con humildad. Pero es que estamos hablando de que el Barça es campeón de Liga y aquí parece que seamos unos No, es increíble. Es la Copa del Rey que al principio de temporada, con aquella libreta que cogieron los Manolos, Mourinho la descartava. Jo no vull treure pit, Torres, però tu vaig dir d'aquella llibreta no em feu cas perquè l'únic títol que guanyarà el Madrid, o que pot guanyar, és la Copa del Rei. Jo estic amb tu. Jo crec que han patit molt i ara són els que guanyen la Copa del Rei i ja està. I també dic que el Barça, per mi, tot i que la segona part va jugar bé, no va estar gens inspirat. I que el Madrid va jugar amb molta més tensió i amb molta més agressivitat. Tot i que el Barça fos superior a la segona part. Tampoc no és injust que hagi guanyat la Copa el Real Madrid. La podia guanyar el Barça per 1-0 i la podia guanyar el Madrid també per 0-1. Y está bien que lo aprovechen y lo disfruten. Y yo lo que encuentro muy tendencioso es que estoy viendo algunos informativos por casualidad, de verdad. Y lo que hacen los informativos es comerle la moral todo el tiempo al Barça. Ridiculizan a Guardiola, se burlan de los jugadores del Barça y le dan moral al Madrid. Yo entiendo que el negocio también pide esto, ¿no? Sí. Para que se mantenga el pulso. Y luego sale Nostradamus diciendo, claro, como no está Chigrinsky, que es la gran reflexión de Johan. Es que es impresionante. Johan tiene razón, Somos pero tontos. te digo más. Aparte de Chigrinsky, yo creo que también hacía falta Martín Cáceres, y Thuram, y Mario, si me apuras. No, porque todos los centrales. fichajes de tus amigos, Porque todos. Tus amigos y sus fichajes de centrales. Todos faltan. Pero ¿por qué siempre tiene Mario que poner el mejor. el punto? Mario y Porque Thuram. es verdad que Sergio Ramos es tonto, pero estos comentarios de Cruyff también son muy tontos. Di algo a cámara. Son muy tontos. Y algunos hinchas del Barça, que son cercanos a mí, que no fueron al último partido porque estaban deprimidos, también son muy tontos. Pero justamente lo que necesita un equipo es que le apoyes cuando le ha ido un poquito mal. Sí, señor. Nosotros con la bufanda de Mundo Deportivo. Sí, señor, pues es lo que hay que hacer. Se lo digo a mi I que volem sobrino. agrair tant a la gent del Barça com del Real Madrid, seguidors de l'Arocitis, Cert. doncs la seva simpatia a Mestalla, perquè vam veure molta gent de l'Arocitis, del Barça i del Madrid. Tots encantadors. I acabem amb l'agressió, una agressió que teòricament era d'expulsió, jo no ho veig gens clar. Porque he sacado a mi compañero que no estaba ni en aquí. Nena, dame más. Eso es lo que tú quisieras. Dame más. Pero no tienes lo que tienes que tener para quedarte porque te pero que no tengo, tía, que no tengo que, Natalia. Que no tengo que. Me sobra. Me sobra. Al confesionario. Me has cogido. Vengo a pedir la expulsión de Chiqui ahora mismo porque me acaba de agredir y lo acabáis de ver. Aquí tenéis el brazo. Todo colorado. ¿Vale? La tienen que expulsar. Marta, me ha agredido. Consideramos que tu comportamiento es inaceptable y por tanto hemos decidido expulsarte del encuentro. És que Natàlia sembla Pepe. Sí, tot colorat. L'àrbitre. Qualsevol jugada dubtosa. Tal qual. A més, ella després va escriure una nota dient-li al seu company que amb aquesta expulsió ells tenien més possibilitats. Van agafar la nota, la van sobreimpressionar i ha quedat retractadíssima. Ha forzado muy bien la tarjeta, la expulsión. Sí, però és molt provocadora, va estar provocant fins que va aconseguir treure de les caselles a la Chiqui, que jo crec que sí. Si és expulsable l'acció de Chiqui, el provocador també ha de sortir de la casa. La Chiqui va fer molt
molt bé. Jo l'hagués fotut dintre la cassola aquesta tia l'hagués fotut a dintre la cassola. Ja està fora. A la Natàlia. No, ja està fora, també. El tema que ve ara és Coyote i Marta. Però estan embolicats aquests dos o no? La dona de Coyote creu que aquí hi ha alguna cosa més i està bastant gelosa. El colletón. La expresión al Confebas, me parece que lo ha dicho, ¿no? Me gusta, me recuerda cuando de pequeños a la Profebas. Bueno, això s'acaba aquesta setmana ja, S'acaba aquesta setmana. Queden dues gales, la semifinal i després la final el diumenge de la setmana que ve. Y viene ya Benito, Paquirri y todo. Todos. Que s'acabi ja. I el que ve és la tovallola i també la motxilla del Barça. Teníem dues bones promocions del Mundo Deportivo amb dos articles imprescindibles. El Barça triomfa al camp i tu també a la platja. Mundo Deportivo t'ofereix la tovallola motxilla del Barça, una tovallola 100% cotó, amb l'escut i els colors del Barça, que a més es converteix en motxilla. O sigui, és un producte, però com si fossin... És 2 en 1. Exacte. Aconsegueix la tovallola culer més fàcil de portar, la tovallola d'aquest estiu. Aquest cap de setmana, dissabte 30 d'abril i diumenge 1 de maig, emporta't la cartilla a Mundo Deportivo. L'Espín, que sovint va a la platja, m'han dit que a les Canàries fa molt bon temps. Ja t'ho dic jo, que l'únic tèxtil que porto a la platja és la tovallola. Portaré això. Doncs ara portaràs la bossa, la tovallola dins de la bossa. Ja sabeu. Penjada. Aconsegueix la tovallola culer més fàcil de portar, la tovallola d'aquest estiu. El dia 30 d'abril i el diumenge 1 de maig emporta't la cartilla a Mundo Deportivo. I acabem amb una... Vull saber l'opinió del Víctor Amela. Condenan al insulto en las tertulias. Miguel Ángel Rodríguez indemnizará a Luis Montes con 30.000 euros por llamarle nazi. Pero, de hecho, quien acaba pagando es Televisión Española y Telecinco. ¿Ah, sí? ¿Por qué? Porque las cadenas finalmente son las responsables de los contenidos que se emiten. O sea, que puedo decir lo que quiera. Es lo que antes te quería decir. Bien. O sea, que si bueno, tú... Que si soy amigo tuyo, que tengo que moderarme para... No, o sea, que si tú lanzas cualquier improperio... ¿Pero quién pagas tú? Finalmente... ¿O el señor Godó? Paga el señor Godó. Ah, pues ahora, me voy a moderar. ya subirás tú. Bueno, sí. Me voy a moderar, no voy a decir palabras. Sergio Ramos no es muy tonto, es un poquito lerdo. Esto no es de más. No creo que lo pille, o sea, no te metas. Presuntamente lerdo. Si tú pones el presunto delante, ya está. Ya no pasa nada. Pues todos presuntos somos. Pues, presuntos de todo. El que no és presumpte és real, és l'èxit de Víctor. De debò, felicitats per paraules d'amor. Muchas gracias. Oye, ¿no? Y que la señora esta del pueblo quiere que vaya todo el mundo a su pueblo. O sea, tú lanzas el mensaje a todos tus... Que vayan allí, bueno, que llamen... Le he dado a Gorka una dirección, un teléfono para que lo pongáis en vuestra página. Molt bé. Y que quiere ese pueblo, que llame ese número y ella le negocia el alojamiento. Doncs demà posarem l'adreça electrònica del poble perquè la gent s'afegeixi a la festa. I ala, vinga. Fora aplaudiment pel Víctor Amela, pel senyor Espín. I tornem després de la publicitat.